Un món de llibres per descobrir. Un xiquet o una xiqueta que ve a la biblioteca, jo crec que una de les coses que primer li aporta és comprovar que poden existir tants llibres al món i tants diferents. A través dels llibres el que faran serà trobar-se amb totes les ferramentes per poder tindre un sentit crític. Conèixer nous mons que d'una altra manera no podríem conèixer. A més, ens permet aprendre per nosaltres sols. Independentment de la literatura que la van a trobar, n'hi ha molts altres llibres que si se'ls estimula pot ser molt interessant que troben, no? Pots trobar-te una sèrie de llibres que tal vegada no pensaves que podries trobar-te i de colp el seduís perquè té una portada molt bonica i el dona per agafar-lo. Un bon hàbit lector facilita l'escriptura, se fan menys faltes, s'entenen millor totes les coses que s'expliquen al centre, també afavoreix la capacitat d'atenció, que avui en dia és una capacitat que els xiquets noten que cada vegada se va perdent més. I fa que, efectivament, pugues trobar-te una joia i acabes seduït per el llibre i pugues dur-te-lo a casa i descobrir mons meravellosos. Avui en dia parlem de la multitasca, però realment moltes vegades el que necessitem és centrar-nos i gaudir del que estem fent, i la lectura és una part fonamental i és molt important per això, per estar centrats i estar concentrats solament en allò que estem fent.